Estem a punt de finalitzar el viatge que ens ha portat a descobrir l'empremta que va deixar la canadenca sobre el riu Noguera Pallaresa al seu pas per al Pallars Jussà. La darrera etapa del nostre viatge ens portarà a la central hidroelèctrica de Terradets. Superada la barrera artificial de la presa de Talar, el riu conserva un cabal ecològic que continua aigües avall. Avui, els itineraris senyalitzats de Ribera ens permeten gaudir de la fauna i la flora pròpies del territori, en agradables passejades aptes per a fer a peu o en bicicleta. Ens trobem al mirador del campament del Pago. En aquest indret s'aixecava el campament on es van allotjar els obrers que van venir a construir la central de Terradets. Avui aquest punt també forma part de l'itinerari de natura que voreja l'embassament. Es tracta d'un dels ecosistemes més rics de flora i fauna del Pallars i ens permet realitzar esports aquàtics amb un entorn inigualable. La passejada de 3 quilòmetres s'inicia al Mirador de la Pineda i conclou al Pont Nou de Monares. Aquesta construcció s'aixeca sobre l'antic pont que travessava el riu en aquest punt i és un exemple d'obra civil lligada a l'impuls industrial d'aquell moment. Us animem a que ens seguiu fins a la central i us proposem fer-ho pel traçat de la carretera vella a través d'un túnel espectacular com és el de Monares. El nostre punt i final és el complex hidroelèctric de Terradets. Amb la inauguració d'aquesta flamant infraestructura quedava completat l'intens projecte d'hidroelectrificació que l'empresa canadenca va fer sobre el Noguera Pallaresa. Fins aquí arriba el nostre viatge, però la història no s'acaba aquí. Més enllà de les terres pallareses, el riu de Llum continua el seu curs. La seva explotació hidroelèctrica es complementa amb una part essencial del projecte canadenca, com és l'espectacular conjunt de Camarasa a l'aiguabarreig amb el riu Segre.